nativa o extranjera, todos y todas somos la clase obrera. La España que lucha contra cualquier tipo de opresión, opresión de clase, opresión de género, opresión lingüística, opresión nacional. La España que solo se entiende unida ejerciendo para aquellos pueblos que así lo necesiten el libre derecho de autodeterminación. Porque España no puede ser una cárcel de pueblos. Y a España, si alguien la está rompiendo, en la expresión que utilizan algunos, es la burguesía. La única esperanza que tiene el Estado español de mantenerse como lo entendemos territorialmente ahora es con una clase obrera en el poder. La clase obrera sabe unirse porque comparte intereses. Y ese es el tipo, y esa es la España que nosotros y nosotras defendemos. Y una España que practica la solidaridad internacionalista. Un pueblo que sabe estar al lado de los pueblos que luchan, que sabe estar al lado de la revolución socialista cubana, de la revolución bolivariana de Venezuela y de los pueblos como actualmente el de Chile que están luchando por su emancipación. No sé a vosotros y vosotras, pero a mí me parecían magníficos los capítulos estos de Barrio Sésamo que explicaban conceptos. Los conceptos son muy importantes. Nos explicaban que era arriba o abajo, la diferencia entre fuera, dentro, cerca, lejos. El concepto que en esta presentación me gustaría trabajar, porque nos lo están explicando desde los medios, es el concepto de violencia. ¿Qué es y qué no es violencia? La violencia explicada y vista desde los ojos y desde la experiencia cotidiana de la clase trabajadora. Violencia son más de 3.200.000 parados y paradas oficialmente. Una tasa de paro de un 14% de media, que en las mujeres es 2 puntos más alta. Que en la clase trabajadora joven, menor de 25 años, alcanza el 35%. Y que en la clase obrera emigrante llega al 22%. Violencia es que haya más de 1.400.000 hogares en España con todos sus miembros en paro, de los cuales más de 560.000 no reciben absolutamente ningún ingreso. Eso para los que dicen defender las familias. Con una tasa de parcialidad del 16% de empleos a tiempo parcial y una tasa de temporalidad del 26%. Actualmente, y eso es violencia, más del 90% de los nuevos contratos tienen ya un carácter temporal y el 35% a tiempo parcial. Luego, la temporalidad y la parcialidad no harán más que crecer entre la clase obrera más joven. Violencia es tener tasas de pobreza de un 25%, que se elevan al doble en la clase obrera emigrante. Eso lo digo para los que intoxican desde los WhatsApps y otros medios con el hecho de que los emigrantes reciben más ayudas. Esa no es nuestra España. Y una tasa de pobreza que se incrementa en la población infantil a 1/3. 1/3 de nuestros niños y niñas son pobres en este país. Violencia es también la brecha salarial de género. Por el hecho de ser mujer, vas a ingresar en concepto de salario un 23% menos en un puesto de trabajo equivalente. Pero si eres mujer pensionista, tu pensión, que ya de por sí es bastante mísera, va a ser un 35% más baja. Es decir, si eres mujer pensionista, vas a cobrar 421 euros menos al mes. Esa violencia le es muy útil a la patronal porque esos 421 euros al mes le supone 30.000 millones de euros más para sus beneficios. Esa violencia significa que se ha incrementado en un 22% la mortalidad de mujeres en invierno. Las mujeres de entre 60 y 75 años se está muriendo un 22% más desde el estallido de la crisis. Seguramente tenga algo que ver con eso que llaman pobreza energética. Violencia
es que más de 5 millones de personas en este país no pueden calentarse la vivienda a una temperatura adecuada en invierno. Violencia es que eso provoca más de 7.000 muertos al año en España, son estimaciones. Violencia es que cada día en este país aproximadamente 100 personas dependientes mueren sin haber recibido jamás ningún servicio, ninguna prestación, ni siquiera económica, por su dependencia a la que tenían derecho. Eso hace más de 30.000 personas al año mueren en España sin recibir atención alguna a la dependencia. Violencia es una lista de espera de entre 1,5 millones y 2 millones de personas, lista de espera simplemente diagnóstica, para su primera cita en un centro de especialidades. Esa violencia le es muy útil a la patronal porque en los últimos 10 años se ha incrementado un 33% la tasa de aseguramiento privado. Quien se puede, ante el desmantelamiento de la pública, quien se lo puede pagar, se asegura en la sanidad privada, que no le va a ofrecer el mismo servicio, pero bueno. Violencia es que el año pasado hubo 3.100 EREs declarados en este país, 3.100, que afectaron a unos 73.000 trabajadores y trabajadoras. Hubo cerca de 1.000 inaplicaciones de convenios colectivos. Lo que acuerdas con la patronal, luego resulta que es legal que se convierta en papel mojado. Violencia son las 729 muertes por accidente laboral en 2018. Violencia es que más de 16.000 personas, trabajadores y trabajadoras en este país, se estima que mueren al año por una enfermedad de causa profesional. La inmensísima mayoría jamás se reconocerán como tal, pero la salud pública sabe analizar los datos y así lo calcula. 16.000 muertes. Os podemos asegurar que ninguno de esos 16.000 muertos o muertas forman parte de los consejos de accionistas de ACS o de Iberdrola. Violencia son las más de 27.000 ejecuciones hipotecarias del año pasado. Te echan de tu vivienda, primero te echan de tu puesto de trabajo y luego de tu vivienda. Cerca de 800.000 ejecuciones hipotecarias desde el año 2007. Violencia es que en 2017 los salarios en convenio, hablamos de convenios colectivos que se supone que nos protegen más. Bueno, pues los beneficios empresariales crecieron 3,5 veces más que los salarios y los dividendos de los accionistas crecieron 7 veces más que los salarios de convenio. Violencia son los 24.000 millones de euros que este país destina a gastos militares en los presupuestos generales del Estado de 2018, todavía vigentes. 8.500 millones de euros nos cuestan las hostias que estamos viendo en televisión, propinadas por la Policía Nacional, la Guardia Civil o los Mossos de Escuadra. El control social nos cuesta, y las prisiones, 8.500 millones de euros. Cada familia, cada unidad familiar de 4 miembros invierte involuntariamente cada año aproximadamente 2.000 euros para gastos militares. Seguramente le vendría bien para pagar el dentista, que en Cuba está cubierto, de que no. Y nosotros éramos la metrópoli. Eso es violencia. Y que no nos hablen de puestos de trabajo a costa de masacrar a otros pueblos, que es para lo que sirven los ejércitos imperialistas como el español. Por cada puesto de trabajo que genera la industria militar, la sanidad pública genera 10, la enseñanza pública 17 y la dependencia, la atención a la dependencia generaría 36. Bueno, ¿en qué país y en qué estados vivimos el que el presupuesto de investigación militar es 29 veces el presupuesto de investigación para medio ambiente o energía? Mucha greta y mucha hostia, pero invertimos 29 veces más en gastos en investigación militar que en investigación energética. Invertimos 2,5 veces más en gastos militares que en sanidad, que en investigación sanitaria. Bueno,
y violencia, masacre, genocidio, es que según la Oficina Internacional de Migraciones, mueren en el Mediterráneo más de 3.000 personas cada año, desde 2014 que vienen haciendo estas estimaciones. Mueren en el Mediterráneo trabajadores y trabajadoras, no son miembros de consejos de accionistas, que solo vienen aquí a trabajar o a intentar huir de las guerras y de la miseria que le genera los que luego les colocamos concertinas en las vallas. Más de 3.000. La ruta, seguramente, espero, nos desgarramos las vestiduras con el Trump y lo que está haciendo en la frontera con México, pues según esta Oficina Internacional de Migraciones, la ruta entre Marruecos, Argelia y España es la tercera ruta de migración más peligrosa de la Tierra, justo detrás de la ruta de México a Estados Unidos, y la primera también está en el Mediterráneo. La ruta más peligrosa es la de migración de las costas libias a las costas italianas. Sabemos lo que le hicimos los países de la OTAN a Libia en el año 2011. Y bueno, no sé cómo llamarlo, pero por si alguien entiende cuando oye eso del Tribunal Constitucional, el Tribunal Constitucional no solamente echa atrás los derechos y las reivindicaciones del pueblo de Cataluña. La semana pasada se produjeron dos hechos que yo creo que nos dejan muy claro que el Estado defiende una clase social que no es la nuestra. El Tribunal Constitucional avaló que si en un plazo de 2 meses tienes una baja laboral intermitente que en total suma 9 días, te pueden echar, y eso es constitucional. Que lo sepamos, los que se dicen y las que se dicen constitucionalistas están defendiendo que a un trabajador o trabajadora que tiene una neumonía y luego recae, le puedan echar al cabo de 2 meses con un despido objetivo justificado. Eso es la Constitución española, la misma que en su artículo 135 dice que la salud de nuestros hijos está por detrás del pago de la deuda, porque eso es lo que dicen, es prioridad absoluta. Así que no somos constitucionalistas, desde luego no de esa Constitución. Y también el juzgado de instrucción número 6 de Ceuta, la semana pasada, archivó el crimen que 16 asesinos con uniforme efectuaron contra unos inmigrantes que venían a nado a Ceuta, venían a nado, y les dispararon pelotas de humo, pelotas de plástico, de foam, como lo llamen, y botes de humo, y a consecuencia de eso 15 de ellos y de ellas murieron. Ese caso se ha archivado. Esa es la España en la que vivimos, y eso es violencia. Violencia es que en un día de huelga el patrón en un hotel obliga a sus trabajadores y trabajadoras a pasar la noche en el hotel para que el día siguiente no tengan que pasar a través de los piquetes. Eso es violencia. Violencia es que no te plantees ni siquiera hacer huelga, porque es que no llegas a fin de mes y un solo día de pérdida de sueldo ya, en fin, te lleva a todo lo que estamos viendo. Eso es violencia. No es violencia un piquete que está defendiendo el derecho a la huelga, y a una huelga que se ha decidido mayoritariamente en una asamblea, y que para ser exitosa necesita hacer una presión. Claro, la presión y la violencia que ejerce la clase obrera y la clase trabajadora se ve mucho más, porque la presión del patrón se la dan las leyes, se la da el Tribunal Constitucional y se la da el hecho de que dentro de los muros de la empresa manda él o ella. Así que con esto los comunistas y las comunistas nos presentamos de un modo muy claro desde nuestro manifiesto comunista de hace más de 150 años. Es hoy uno de los segmentos que soporta los peores ataques de la lucha de clases en el Estado español. Una juventud muy dominada por los mensajes del emprendimiento, de la necesidad de gastar todo en tener el mejor móvil, el mejor ordenador o coche, o de que el único ocio sean las drogas o las casas de apuestas. Vivimos en un momento en el que la educación pública está desmantelada. Sufrimos las malas condiciones de las instalaciones, la falta de materiales, presupuestos insuficientes, mientras tenemos que convivir con centros privados y concertados, con todo tipo de lujos, mientras la juventud estación obrera y popular vemos día a día lo complejo que es acceder y mantenerse en estudios universitarios
o la falta de recursos que tienen las FP. Desde la Juventud Comunista de los Pueblos de España apostamos por un movimiento estudiantil fuerte en defensa de la educación pública al servicio de la clase obrera y los sectores populares. Y si la educación está en un mal momento, peor es el mercado laboral para la juventud, con un panorama desolador, con un 32% de paro. La mayoría de los contratos son a tiempo parcial o contratos basura, comúnmente conocidos como de prácticas o en formación, con los que los empresarios se aprovechan de jóvenes sin experiencia ni conocimiento de derechos laborales para pagarles una miseria o en algunos casos ni siquiera eso. Por eso, muchos jóvenes se ven obligados a autoexplotarse en las nuevas empresas que ha ideado el capital, como Globo, Deliveroo, Uber, Cabify, donde los jóvenes sufren jornadas interminables sin apenas derechos laborales y con sueldos irrisorios. No existe una relación automática entre la creación de empleo y la emancipación. Hoy en día son más las personas jóvenes que están trabajando que un año atrás. Sin embargo, la autonomía residencial de la población joven en España se encuentra en mínimos históricos. Así pues, el año 2018 concluyó con la menor proporción de juventud emancipada en el Estado español de la última década, según el último informe del Observatorio de Emancipación del Consejo de la Juventud de España. Ampliamos aún más el dato. En el cuarto trimestre de 2018, solamente el 19%, 19 de cada 100 personas entre los 16 y los 29 años residían fuera del hogar de origen, y en algunas comunidades esta proporción ni siquiera llegaba al 17%. Teniendo en cuenta que el salario que percibe una persona joven apenas ha variado y aproximadamente se sitúa en poco más de 900 euros al mes, esta tendría que dedicar casi la totalidad de su salario, más del 90%, al pago mensual de un alquiler. Esto hace que el tener una estabilidad, un contrato a tiempo completo y fijo, sea un sueño, que no está al alcance de la juventud obrera, y que genera un desánimo y un pasotismo donde la juventud opta por otras salidas que comentábamos antes de que promociona el propio sistema. Por ejemplo, probar a ver si una apuesta me hace ser rico como los famosos que las promocionan, o los futbolistas, los cuales no se van a arruinar o no van a acabar con una adicción, claro. Pero no os preocupéis, porque el capital le da otra salida a la juventud: las drogas. Ya sea como consumidores, para evadirnos de la asfixiante realidad en la que vivimos, o como camello, o ambas, cuando lo que se nos va a pasar es que vamos a acabar con una enfermedad mental, o estancados en ese punto, o mendigando, no precisamente en una mansión llena de billetes. De ahí la importancia de nuestro papel, compañeros y compañeras, de organizarnos en la juventud comunista de los pueblos de España, de acabar con esta lacra, de acabar con el capital que nos quiere sometidos y de acabar con su brazo violento, el fascismo, que nos quiere sencillamente muertos. No hemos de dar ni un paso atrás en nuestra lucha contra el capital, que nos niega una vida digna, una estabilidad que nos permita independizarnos, formar una familia o cuidar de la que ya tenemos, que nos permita pensar en nuestro futuro, cumplir nuestros objetivos, tanto en lo personal como en lo profesional. En la Juventud Comunista de los Pueblos de España lo tenemos claro: no hay futuro en el capitalismo para la juventud. O socialismo o barbarie. Por eso, el 10 de noviembre, vota por la revolución, vota comunista, vota PCPE. El dia 21 d'abril estàvem en aquest mateix parque, poc més darrere, fent un altre míting que demostra que la burgesia no ha sigut capaç de fer un govern estable. És a dir, que es troba en una crisi de legitimitat, que no s'ho creuen ni ells mateixa, no? I per això poques coses han canviat des d'aquell dia. És a dir, es demostra que el nostre anàlisi, l'anàlisi marxista-leninista, continua tenint valor. L'anàlisi de la realitat des d'un punt de vista materialista, no? Gramsci va dir que en els temps, quan venen els canvis de temps, no, apareixen els monstres, i estem veient-li la cara a monstres que creien que havien desaparegut, no? Els monstres feixistes que creien que havien desaparegut. Per això jo avui en aquest míting el que vaig a tractar és de dividir en tres parts, no? Una part, la veritat és que José l'ha mastegat prou, no? El camarada que ha presentat, que és l'actualitat. I volia parlar un poquet del passat, del present i del futur, no? Del passat des del punt de vista de la memòria, lo important que és la memòria, per a que no oblidem d'on venim, perquè el d'on venim ens diu on estem. No podem saber on estem si no sabem d'on venim, només mirant el moment actual, no? No vaig a remuntar-me a la Revolució Francesa, en 1789, quan li van tallar el cap al rei els francesos,
Aquesta revolució guillotinada, que encara queden alguns quadres, no tenim fotos perquè no n'havien, però m'ho la podem imaginar, no? Aquesta revolució va ser la primera revolució que va ser a nivell mundial, es va propagar a nivell mundial. Després va ser la revolució burgesa, on els burgesos van acabar de triomfar, no? I molts encara demanen, aquests partits que ens diuen que nosaltres els comunistes som antics, demanen encara que es complisquen els preceptes que aquesta revolució va proclamar, no? La separació de poders, la ciutadania, el seu ciutadà. Això és de 1789. Tampoc vaig a parlar-vos de la que 128 anys després d'eixa, en 1917, van fer els camarades bolxevics del partit rus, no? Del partit comunista rus. Encara que va demostrar, i això és importantíssim, que tot no té que ser com és, que es pot canviar tot, que ho podem decidir tot, que podem pegar-li la volta si ens dona la gana, que els que manen ara no van a manar sempre, que anem a guanyar-los. Tardarem més o tardarem menys. Això ho van demostrar en 1917, ho va demostrar després Cuba. Es va demostrar i es demostra avui en dia encara que es pot mantindre. Cuba és un exemple de resistència davant del bloqueig criminal que els Estats Units els somet. Cuba ara mateix està sotmesa, han aplicat l'article 3 de la llei Helms-Burton que no s'havia aplicat fins ara. És a dir, no podem fer coses senzilles, no podem fer transferències a Cuba. És a dir, si volem enviar diners d'ací, no podem fer transferències. Els bancs espanyols es neguen a fer transferències a l'estat cubà. No poden anar creuers, com havia obert, no poden anar creuers a Cuba perquè les companyies que duen un creuer a Cuba prendran la multa corresponent dels Estats Units. Els Estats Units és l'únic que ara mateix està bloquejant a Cuba i tots els altres que li fan de palmeros, evidentment, perquè com és el jefe, el que mana, és la potència imperialista més potent, li fan de palmeros. En la ONU s'ha aprovat any rere any en els últims 30 anys una resolució contra el bloqueig de Cuba i perquè us feu una idea, l'última la van aprovar tots els estats de la ONU, tots, excepte dos, Estats Units i Israel. Excepte aquests dos, tots els altres van aprovar una resolució contra el bloqueig criminal que Estats Units somet a Cuba. Cuba és un exemple de resistència i un exemple d'organització, no? I no volia anar a aquests dos, la que volien anar és la nostra, a el que li diuen la transició ejemplar, no? Aquesta transició ejemplar que es va donar a l'estat espanyol. Una transició exemplar on totes les estructures de poders que el dia anterior eren feixistes, al dia següent, per arte de màgia, es van convertir en democràtiques. I els que tenien que defendre als treballadors i treballadores, resulta que ens van dir que tenien que canviar aquesta bandera, que era la de la República, per una altra bandera, que era la del bàndol nacional, la dels feixistes, i tenien que acceptar-la, no? Nosaltres continuem reclamant aquesta bandera, no estem encara en una república, no estem ni siquiera en l'apariència d'un estat democràtic, perquè continua exactament la mateixa judicatura, continua la mateixa policia, continua els mateixos polítics vinculats als feixistes anteriors, tots els partits en tenen. La vicepresidenta Fernández de la Vega tenia 2 saltos de agua que había heredado de su abuelo que venían de una expropiació d'un franquista. És a dir, que tots els partits tenen enllaços en el franquisme anterior. Però el més perillós és el que no ix, el que no es diu. La judicatura ho tenim clar, la policia està claríssima, les hòsties que venen ara no venen gratuïtes, venen de la repressió anterior. La que no està tan clara és l'econòmica, que és la més important, que és la que mana. Les empreses que avui en dia manen venen del franquisme totes, no totes, quasi totes. De les 100 que publica la revista Forbes, d'aixòs 100, molt poquets han aconseguit la seva fortuna en esforç. La majoria ho van aconseguir en treball esclau, en expropiació dels empresaris que es van ser fidels a la república, en treball dels presos, en treball gratuït, és a dir, tot en robo a la classe treballadora. I aquests empresaris que van financiar el col d'estat, Iberdrola, els amos d'Iberdrola van financiar el col d'estat, els amos de gas natural van expropiar la Unión Fenosa, que era propietat d'un republicà, d'un empresari que es va ser fidel a la república. És a dir, totes les fortunes, les grans fortunes que tenim ara, venen d'aquell feixisme. I per això l'estat d'avui té encara components feixistes importants. És a dir, no va haver ni veritat, ni justícia, ni reparació, evidentment. No va haver absolutament res. Però és que no s'ha començat ni siquiera per la veritat, no? Per dir que aquestes empreses que havien venen de l'arrel feixista, no? L'esforç per la meritocràcia, que ens diuen, no? Que és que els més bons triomfen. Els més bons triomfen quan ells mateixos l'únic que han fet és ser fills de, heredar.
heredar el que els seus pares i els seus avis van furtar als treballadors i treballadores. No? Perquè aquesta guerra, que va venir del col d'estat de Franco, va ser una guerra revolucionària, va ser una guerra on la patronal va veure perillar els seus drets. La patronal va veure que els beneficis seus estaven repartint-se entre la classe treballadora, que estava amortitzant-se els propietaris de l'església. Van veure que l'escola pública era possible. La república va crear més escoles que ha creat el Partit Socialista. En un sol any. En un sol any en va crear més. Va dur la formació a tots els llocs del país. És a dir, que es pot fer tot. Només hem de decidir fer-ho, no? Això sempre era molt perillós i per això ara hem d'insistir tant i repetir en que Espanya és una democràcia consolidada. Espanya és una democràcia. Ho hem de repetir tanta volta perquè ja no s'ho creu ningú. Cada viatge s'ho creu menys persones. Perquè democràcia no és només votar a uns representants que després faran el que es dona la gana. Avui els partits polítics van en un programa que tots i totes sabem que poden incomplir al demà i no passa absolutament res. No és un contracte. No es pengem de la plaça major quan no ho complixen o es duem a la presó. Poden fer el que es doni la gana. Per tant, això no és una democràcia. Un lloc on ningú es compromet a res, només el voten, és una... Per què no es fa això? Per què no es pot denunciar als partits que incomplixen els seus programes? Perquè la base de la democràcia parlamentària, del parlamentarisme burgès, és eixa. És que mos puguen enganyar en total tranquil·litat i d'aquí 4 anys canvieu. Ara en vez d'enganyar-vos el PSOE, vos enganya el PP. Vos pot enganyar un altre i demà vos pot enganyar el del costat. Però sempre van estar enganyant-nos. Perquè el que plantegen no són mesures possibles, no? Això era d'on veníem, no? D'on veníem, d'aquesta democràcia feixista. Però com estem? Jo com estem no vaig insistir molt més. La veritat és que José ho ha comentat, ho ha desgranat prou bé, no? L'FMI diu que entrem en una... Ells diuen recessió, és a dir, que estem a principis d'una crisi, però estem a principis d'una crisi pitjor que l'anterior. Va ser pitjor perquè probablement siga més fonda, però va ser pitjor sobretot perquè no tenim, la classe treballadora no té el pulmó que tenia antes. Ja no mos queda res. Venim d'una crisi apenas fa 10 anys i ara anem a afrontar-la encara pitjor. Va ser pitjor perquè el moviment obrer està molt debilitat. Va ser pitjor perquè no tenim capacitat de resposta i no estem organitzats. Fixeu-vos, si no, l'assistència a un míting comunista, que hauria estar en la passa plena, no? És a dir, que va ser pitjor pels treballadors i treballadores. A nivell mundial la cosa està pitjor, heu vist el que està fent Trump. Trump ara el que està fent és mesures proteccionistes. El capitalisme ens ven que les empreses més productives són aquelles que han de triomfar, que no fa falta protegir res, perquè les més bones ja triomfaran per si soles, no? I què fa Trump ara? Com les seues empreses no són les més productives, el que fa és protegir a les seues empreses perquè si no, no vendrien suficient, no guanyarien diners. El que estan fent és una mesura per a protegir, anar contra el propi capitalisme, dir que ells tampoc ho tenen clar del tot. A la llei de l'estat espanyol ho tenim claríssim, no? Eixa inestabilitat en totes les regions del món. A nivell de guerres, de la guerra contínua. La guerra contínua que, si vos fixeu, ja no són com les guerres antigues que el que pretenien era la conquista del territori. Avui en dia el que busca, el que ha teoritzat la CIA i el que estan buscant és la inestabilitat contínua. De forma que els que tenen l'exèrcit poden entrar on vulguen sobre els cadàvers que acaben de matar i dur-se'n el petroli. Això és el que estan fent en Líbia, això és el que volien fer en Síria, és el que han fet en Mali i el que van fer en Iraq, no? Hi ha algun govern en Iraq? Qui mana en Iraq? Una inestabilitat contínua. I en Líbia, igual, una inestabilitat contínua. De forma que les empreses, que tenen un exèrcit potent, puguen anar i extraure aquests recursos. Sense límit. Sense límit. No hi ha ecologia possible, per molta xiqueta rabiosa que hi hagi. No hi ha ecologia possible en el capitalisme. No l'hi perquè qui li posa el límit? Quin és el país que comença a baixar la seva emissió? El països o el bloc? El bloc que comença a baixar la seva emissió, si Europa decideix emitir menys, no passa res. Demà creuren totes les teves empreses. I econòmicament seràs insignificant. És a dir, el bloc que vulga que ser ecologista acabarà en el pou. Per tant, per això passa que ningú firma el manifest ecologista, ningú baixa el CO2. És a dir, ningú nega el canvi climàtic, però ningú fa res. No fan res perquè en el capitalisme no és possible fer res. No és possible. Els joves que estan eixint a les places tenen que saber que en el capitalisme no és possible la ecologia que necessitem avui en dia. És possible que vos venguen productes ecològics, és possible que vos venguen un capitalisme verd, és possible que paguem més per lo mateix que estem ara pagant menys, perquè és més verd, però no és possible una ecologia que mantingui el planeta. L'únic país
que mantenint uns nivells de vida raonables, que tenint sanitat gratuïta, educació gratuïta, tenint vivenda per a tot el poble, manté una empremta ecològica, una huella ecològica de menys de 1, és a dir, que viu en el mateix que el planeta es regenera, és Cuba. L'únic país. La resta de països, nosaltres estem en més de 2 d'empremta ecològica. Necessitarem més de 2 planetes per a mantenir la nostra qualitat de vida. No? I davant això, és exactament igual en més coses. La fam passa el mateix. Per la FAO dia que feien falta 1.000 milions d'euros anuals per acabar la fam. 60.000 m'ho ha costat el rescat bancari a l'estat espanyol. No vull pensar el que ha costat a nivell europeu. És a dir, que és una cosa ridícula. Hi ha 1.000 milions de gent que passa fam severa. Hay 1.000 millones de obesos en los países desenvolupats. És simplement una qüestió de repartiment i exactament passa en les medicines. Moren 430.000 persones de malària. Un tractament que dura 3 dies i que val una misèria. 430.000 persones a l'any. 800 xiquets al dia moren de malària. És una aberració que no acabem en les enfermetats curables. I per què no acabem? Perquè no són rentables. Si que és de la Índia no són rentables. Que es mullen, que en facin més. No es preocupen en absolut. Nosaltres tenim una proposta davant la misèria electoralista de la resta de partits. És a dir, de fet, a pesar de que no concitem el gran públic, no tenim grans televisions, no podem arribar encara a tota la població, per desgràcia, tenim una proposta d'eixida per a la humanitat sencera, no una proposta decidida per a Espanya, per als espanyols i per a que nosaltres sim xafant als africans i xafant als asiàtics. Tenim una proposta decidida que seria vàlida també per a ells, però que partix, no necessita tampoc cap altra, És a dir, el socialisme i comunisme segueix sent l'única proposta que seria implantable a nivell mundial i ens permetria viure en una qualitat de vida raonable a tota la humanitat sense xafar-nos uns a altres. I aquesta proposta a l'estat espanyol, on ens preocupa a nosaltres, partix o ha d'iniciar-se, i aquí tenim que col·laborar tots, tenim que col·laborar els camarades del partit, ells i les camarades del partit, però tenim que col·laborar els treballadors i les treballadores, que és democratitzant absolutament tots els espais de la nostra vida. Tenim que contestar en més democràcia, però democràcia de les decisions, és a dir, tenim que aconseguir que els sindicats siguin realment democràtics, tenim que aconseguir que hi hagi comitès als barris organitzats que decidisquen el que ells volen i li diguen a l'Ajuntament el que ells volen fer. Tenim que aconseguir que en totes les fàbriques i en tots els centres de treball hi hagi un comitè que sigui capaç de decidir la producció que vol fer, quins jefes vols tenir, on vol vendre i on no vol vendre, d'on vol treure les matèries primes, que les decisions les prenguem nosaltres, tots i totes junts, perquè d'esta només l'anem així si tots i totes prenen les decisions, en cada barri i en tots els puestos. Però tampoc som uns pardillos, no? Sabem que aquesta organització popular que hauria de decidir-ho tots i tot, entre tots i totes tot, no va ser benvinguda, perquè ara els que manen, els grans poders econòmics, no van a posar-nos-ho fàcil. Evidentment, si demà aconseguirem, imagineu-vos en ells, tenir aquesta organització popular i poder decidir-ho tot, doncs demà Iberdrola igual no ens subministra llum i ens talla la llum, com està fent en Venezuela, no? Les grans empreses. O demà Mercadona ens diu que no clava carn aquí, no produeix i no abasteix els supermercats, no? Per què dic això? Perquè això no és possible, aquesta organització popular que trenquen tot, no és possible si no tenim en el nostre poder els mitjans de producció. I aquesta és la diferència entre nosaltres i la resta d'opcions polítiques, no? Que nosaltres no plantegem, voteu-vos a vosaltres que vos ho solucionarem tot, sinó el que plantegem és organitzeu-vos, organitzem-nos junts en el nostre barri, en la nostra empresa, en el nostre poble, i decidim-ho tot, per damunt dels que volen decidir-ho per nosaltres. Encara que vulguin dir-nos que és una democràcia, la democràcia consistirà quan decidim tots i totes tot. Dia lo dels mitjans de producció perquè ara acaba en el nostre programa, no? Dir nosaltres no som ingenus i com anem a aconseguir això? Evidentment, nacionalitzant un munt de coses. Un munt de coses que mai tenien que haver-se desnacionalitzat. La banca té que estar nacionalitzada directament i sense cap indemnització, ja en roba prou. No necessiten res. Tots els sectors productius s'han de nacionalitzar. Tots els sectors productius que siguin necessaris per a la vida, no? El transport, l'energia, l'àuia, que és aberrant que estigui privatitzant-se l'àuia. No queda quasi ningú poble en tot l'estat espanyol
on l'aigua siga pública, la immensa majoria està gestionada per empreses privades, que l'únic que busquen és guanyar diners, L'únic que busquen és guanyar diners, no busquen una aigua de major qualitat, no busquen distribuir-la millor, que consumim menys, busquen que consumisquen més aigua. Perquè quan més aigua consumisques, més aigua venen, més diners guanyen. És a dir, que no es pot ser així d'hipòcrita, no? També pensem que la sanitat, l'educació i sobretot les pensions han de ser exclusivament públiques. I dic exclusivament perquè està demostrat que quan el lucre entra per la finestra, la salut és per la porta, no? No es pot tenir una sanitat pública privatitzada, perquè si es privatitza l'únic que anem a anar és a guanyar diners, passant per la mort dels treballadors i les treballadores, no? Per a posar algun número, este any Iberdrola en setembre, només en els 9 primers mesos de l'any, havia guanyat 2.541 milions d'euros. 2.500 milions d'euros només en 9 mesos. Eixa Iberdrola és la mateixa que diu que hi ha un dèficit tarifari, és a dir, que la tarifa encara està molt baixeta. I diu, acumula, de fet cada any que passa, acumulem 4.000 milions de deute a aquest dèficit tarifari, que ja va per 28.000. És dir, damunt de que guanyen 2.500 milions d'euros, que es clavaran 3.000 i pico a l'any, ens diuen que li devem diners a ells. Eixa Iberdrola, vos recorde que és la que va financiar el cop feixista de Franco, la que després de la transició democràtica no es va fer cap depuració ni va reparar als treballadors que van treballar gratuïtament per a ella, i és la que ara mana, i és la que ara decideix, i és la que nosaltres proposem la nacionalització sense cap indemnització, perquè és nostra, perquè ens la van furtar fa anys i encara no ens l'han tornat, encara no estem en la república que ens van furtar. I les pensions, que és l'altre tema que havia comentat, i crec que és molt important, perquè van a ser el següent cavall de batalla. Sabeu que tant l'educació com la sanitat ja estan ja està privatitzant-se. L'educació, per exemple, al País Valencià estem en un 34% d'educació privada. És a dir, que estem en una barbaritat, no? I continua augmentant, no ha baixat. En este govern de la progressia tampoc ha baixat. No ha baixat la concertada. Ai, exactament la mateixa. Perquè no s'atreveixen, evidentment. La següent serà les pensions, és a dir, la que ens ve ara és la de les pensions, on van a intentar privatitzar, no van a fer-ho a colp, saben que si ho fan a colp hi haurà una contestació brutal i no ho podran fer, van a fer-ho volta a volta, pegant-li cada dia una volteta al tornillo més, però hem d'estar preparats i preparades per a contestar brutalment contra la primera volta de tuerca, no ens poden girar res, és a dir, les pensions van a ser públiques, volem que siguin intergeneracionals, és a dir, que els que estan treballant ara paguen les pensions dels que van treballar, però també no volem que siguin gestionades per ningú fondo privat, fondos privats que després en aquests diners financien armes per Aràbia Saudí i paguen armes en altres puestos i maten altres treballadors en altres repúbliques, no? És a dir, la lluita de les pensions crec que va ser la següent, perquè probablement s'hi poden composar govern, i jo no tinc clar que l'oligarquia espanyola puga tenir un govern, no? Que probablement és molt probable que siga de dretes si és govern, no? Perquè si és d'esquerres tinc clar que no seria govern, no? Des de luego no seria d'esquerres. I ja per acabar, només vull comentar dues coses, no? Hem acabat el míting, vull que mireu que, primer, que hem sigut capaços d'articular un discurs propi. No hem parlat de Catalunya, no hem monopolitzat en Catalunya ni hem parlat de la mòmia d'eixe que van sacar. Hem parlat de les condicions materials dels treballadors i les treballadores. No podem permetre que el franquisme imperant encara ens condicioni el discurs, ens diga de què hem de parlar. No podem tolerar que se'ns vulga que estiguem parlant en el bar de estem passant fam, no podem dur els xiquets a l'escola, no podem comprar-li llibres i estem parlant de què va fer Catalunya, què van a fer els companys de Catalunya. Això és sincerament ridícul, que estiguem en aquesta època que ens puguem controlar de què estem parlant en el bar, i ho fan en les televisions, la premsa i demés, o som capaços de fer-ho, no? Nosaltres no. Nosaltres tenim discurs propi. Parlem de les condicions materials de la classe treballadora, del que fa falta, del que és necessari canviar. No parlem de sentiments i de mòmies. I tenim una proposta, com he dit abans, que és viable per a tota la humanitat, que és viable, les decisions col·lectives són lo important. I això ho saben les patronals. Ells ens diuen que a nivell individual cadascú hem de fer el que vulguem. Tens que defendre la teva postura, el que tu penses és lo important. Però després els cabrons tenen un consell de direcció en la seva empresa. I hi ha un consell de ministres. No les pren uno individualment, les prenen col·lectivament. Saben que les decisions col·lectives són superiors a les individuals. Eixa és la nostra força. Nosaltres en som més. Som la majoria social. Els treballadors i treballadores en som més. I ho hem de decidir nosaltres, els treballadors i treballadores, tot.
Aquesta és la nostra proposta programàtica i crec que és important que el dia 10 aneu a votar i que voteu al Partit Comunista dels Pobles d'Espanya. És important que el Partit Comunista dels Pobles d'Espanya tingui una representació per a poder dur la veu de la classe treballadora al Parlament. Però és més important que ara, quan aneu a casa, penseu com anem a organitzar un comitè en la nostra empresa, com anem a intentar crear una estructura que controle o que puga influir en la nostra empresa, en el nostre sindicat, en la nostra associació de veïns, en el nostre col·legi, on siga. Crear una estructura que siga capaç, des de la col·lectivitat, des del tots i totes, de canviar-ho tot per a una millora de tota la societat. Visca la lluita de la classe treballadora! Visca el PCP i la seva joventut!